I una novel·la és un riu, eh? I per tant, a l'entorn del riu estan els personatges, ha d'estar tot... l'ecosistema s'autoregula com un text. Vull recordar que avui mateix fa 79 anys que l'Exèrcit Rebel el va aixecar a Barcelona i a diversos llocs d'Espanya. Catalunya són 1000 anys d'història. Som un poble d'acollida, però també som un poble on tenim marcat molt el que és el territori propi, no? És a dir, som molt ribarrojans, som molt frixencs, és a dir, som molt asconencs, som... és a dir, tenim una idiosincràsia. Tothom tenia de té a casa seva el seu flip-flip-flip-flap per tirar matamosques i matamosques. Però és a dir, que li van donar el Premi Nobel de Medicina, el que ho vaig dir. En el barri de Gràcia, de l'Hospitalet i del Colorado, ha vingut a Flix a vendre al mercat i en la cacharrina... A veure què ha canviat. És una empresa que tu, per ella, ets un número i que avui en dia no li ets productiu i que et despatxa. Literalment, perquè la poesia és als balcons i els veïns del poble cedeixen aquest espai, però també perquè acullen físicament els poetes a casa seva. I això és bonic perquè, d'alguna manera, Ribarroja s'impregna de poesia. Com a espècies, bueno, és que cada espècie és adaptada al seu ambient. No tenim les zones d'aigua moll o les zones d'alguna llacuna o...